El meu nom és Lluís Dietrich Trias, tinc 26 anys i soc d'Espotles, un poble de la Serra de Tramuntana de Mallorca. Vaig començar a escalar de des dels 14 anys. Anteriorment ja tenia contacte amb la muntanya. Mon pare i ma mare me duien d'excursió a la Serra de Tramuntana des que era petit i també me duien a esquiar, en el qual aquest darrer li vaig agafar molta estima i molta pràctica. Crec que el fet que ha marcat més la meva vida, o inclús com a alpinista, va ser un fet que va ocórrer durant l'adolescència. Nosaltres quedàvem amb els amics cada hora baixa per anar a un parc i fer el que fan tots els adolescents, no? Fins que un dels meus amics se va posar a fer flexions i dominades i exercicis raros que li deien en aquell moment i mos insistia molt en que mos poséssim a entrenar amb ell i deixéssim d'estar asseguts a un banc i mos poséssim a intentar posar-nos forts amb ell, més que res per passar el temps d'una altra manera. Per sort va aconseguir que mos poséssim a entrenar amb ell i res, cap d'uns mesos de pràctica i d'estar cada dia entrenant ja teníem un cert nivell. També vàrem descobrir que aquest esport se deia street workout, o com ara el coneixem més, que és la calistènia. Fins i tot vàrem arribar a entrenar tan fort que vàrem arribar a competir a un punt molt alt, a un nivell molt alt, fins i tot fora d'Espanya. A jo m'agrada molt relacionar la calistènia amb l'alpinisme, almenys amb el meu mètode d'entendre i de fer l'alpinisme, no? Ja que és un esport que m'ha ensenyat els valors de la constància, de l'entrenament i de la dedicació, no? A fer-me una rutina, a preparar-me jo els meus entrenaments, tot això m'ho ha ensenyat la calistènia. I sense aquest esport, realment, sense aquesta base, no hagués aconseguit molts dels objectius que he aconseguit en muntanya. De fet, jo diria que la calistènia ha estat la base de l'èxit de la meva expedició a Sama Dablam. El projecte de Sama Dablam va néixer quan jo estava passant un mal moment. En el 2019 havia fet Saneto, que era la primera gran muntanya, no? O sigui, el que jo sempre consideraré la meva primera gran muntanya, perquè era la primera vegada que realment me preparava i entrenava específicament per aquest objectiu, que en aquest cas era fer el cim en el punt més alt dels Pirineus, no? Després, en el 2020, després d'un any dur d'entrenament, vaig aconseguir fer cim també en el Mont Blanc, el punt més alt dels Alps. I un any després, en el 2021, vaig estar a la barra dels Equins, que és un 4.000. El vaig intentar fer en solitari, on me vaig trobar un bon percal, no? Una tempesta de neu increïble, la qual m'ho va posar difícil. De fet, me vaig haver de retirar 20 metres del cim, però allà va ser on me'n vaig adonar compte de que si entrenava tan dur realment podria fer
algo realment alt. Per tant, me vaig proposar l'any següent fer l'Enin Peak, que és una muntanya de 100.000 metres. És només trekking, per tant, la part tècnica aquell any no la vaig entrenar molt, però justament una setmana abans de partir d'expedició me va entrar una bactèria molt greu a l'ull que va fer que m'hagués de quedar a terra, no? Que hagués de cancel·lar la meva expedició. La veritat és que em va sorprendre la forma en què em vaig agafar la infecció. Per una part, podria haver-me posat a plorar i passar-me els dies plorant, dient «Ai, no, he perdut una oportunitat d'anar d'expedició». Però tot el contrari, simplement m'ho vaig prendre com que tenia un any més per entrenar durament i proposar-me un objectiu realment difícil, no? I així és com va néixer la idea de Sama Dablam. Realment jo encara estava amb el tractament de curar-me l'ull i ja estava planejant Sama Dablam. Yeah, try and go further, try and go farther than ever without a burner. Feeling like I never quit moving, I am a learner. And learn that the higher you get, they wanna earn you. But I gotta keep moving, I know what the mission is. Eye on the prize, man, I know what the vision is. Train for the fight, man, I'm doing conditioning. If I fall down, man, I'm going to... Els entrenaments per aquesta muntanya han estat molt durs. Jo ja coneixia el fet de fer-me una rutina i seguir-la estrictament, però sabia que per aquesta muntanya m'havia de currar de veres. No valia un entrenament normal, sinó que m'havia d'exprimir en el límit i així ho vaig fer. Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest, I mean higher. You ain't gotta settle in, go places they've never been. We go higher, non-stop, take it to the top, even when the ball drops. My man, we go higher. It's time to go higher. Let's take this thing higher. Crec que no podria haver triat millor any per aquest projecte, perquè hem tingut un hivern espectacular des del meu punt de vista com a alpinista. Hem tingut molta neu a Mallorca, cosa totalment inusual. He pogut esquiar a Mallorca, un somni complit, no? He pogut fer alpinisme a Mallorca, un altre somni complit. I no només això, sinó que també he entrat en el grup de tecnificació d'alpinisme de les Illes Balears, que m'ha permès millorar molt a nivell de tècnica. I una vegada havent acabat els entrenaments, no, va tocar partir cap a Nepal. Ha costat bastant, però som a l'Himalaya. La veritat ha estat un inici d'expedició bastant difícil, complicat. Una aerolínia de baix cost me va perdre un dels petates. No sé si ja haurà arribat a Katmandú, hauria d'haver arribat avui, però bé, ara simplement esperar que arribi el petate i disfrutar del trekking. Ja quan arribin al camp base posaré el xip d'expedició.
Bueno, bones notícies. Acabo de creuar-me la meva motxilla d'equipatge perduda. O sigui, ara me reuniré amb ella, un portejador l'està pujant fins aquí no en Xevassar. Ja no hauré d'anar amb vaqueros. Menos mal. No me vaig fent cim a menys 40, que diuen que està aquests dies amb vaqueros. I que, bien. Lhotse, Everest. Aquí van el meu dos petates. Can Base. Beautiful. We made it. Bueno, acabant de deixar enrere el Can Base, anem a fer la primera ronda d'aclimatació. L'intenció és avui arribar al Can Base avançat, o ABC, Advanced Base Camp. Per mi ja demà toca Campo i baixar cap al Can Base una altra vegada, a recuperar forces per una altra segona ronda d'aclimatació. Avui, si tot va bé, superaré el meu rècord d'alçada, que és 4.810 metres del Mont Blanc. O sigui que serà durillo, però bé, anirem fent. Alla fi, ABC, Advanced Base Camp, Can Base avançat. Ha estat duríssim, o sigui, primera vegada en aquesta alçada. Ara estem a 5.419 metres. Quasi 1.000 metres de desnivell avui. Buah, duríssim, però bé, ho hem aconseguit. Ara, això és la suite d'en Gui i jo. Sopar amb vistes. Uau. Bueno, potser altura
m'ha pegat la primera hòstia. Ahir vàrem fer 1.000 metres de desnivell. Vàrem arribar aquí a l'Advanced Base Camp. I... res més arribar va ser sopar i dormir. Passat, crec que el pitjor vespre de la meva vida. Ha estat massa dur. Al final, sols l'únic de l'equip que no ha estat a tanta alçada. O sigui, tots han fet severes. I ja estan, la cosa està més acostumat a aquesta alçada. Avui he provat de pujar fins a Camp 1, però no hi ha hagut manera. Això haurà estat la meva primera ronda d'aclimatació. Haurà anat bé, almenys. Avui baixam cap al camp base. Tenien l'objectiu d'avui. És tota aquesta cresta fins aquí, que és Camp 2. Yellow Tower. Bueno, ja hem superat el Yellow Tower. Ha estat fàcil. Durillo, primera vegada, a 6.000 metres. Fent un 6, Ha estat durillo. Però bé, ara en teoria arribarem al Camp 2. El famós Camp 2. Bueno, ja estan baixant de la segona rotació, fent nit a Camp 1, i després una bona escalada de fins Camp 2, a 6.050, 6.100 metres. Simplement toca baixar fins a Camp Base, descansar un dia que mos hem guanyat i esperar tenir una finestra de bon temps per poder atacar a cim. Camp 2. D'aquí unes hores partim cap amunt, però s'ha de veure això, que aquest camp està fet una autèntica porqueria. Quin noi, i quina pena. Un dels camps més guapos del món i hem de trobar tot això per aquí. En sèrio. Bueno, a descansar, menjar un pot, dormir, preparar-se per l'atac a cim. Vámonos. Bueno, vespre de cim. Ja estic preparat. Doncs s'està acabant de preparar aquí. Donen bastant de vent, no sabem com anirà. Esperem que vagi bé. Són les 10
8 del vespre, per cert. Aquestes coses funcionen així. Camp 3. Ara són 500 metres de costa cap amunt. El que més m'ha ensenyat Samadha Blam ha estat que la diferència entre un somni i una realitat realment són les ganes que hi poses. Si tu realment desitges alguna cosa, simplement has de lluitar per aconseguir-ho i segurament ho aconseguiràs. De fet, jo, una de les coses que me va introduir dins l'alpinisme era pujar aquestes muntanyes altes del Pirineu per baixar-les esquiant. I quan pujava aquestes muntanyes, que en aquell moment jo considerava tan altes, no? M'imaginava pujant un 8.000, no? Sense oxigen, per després baixar-lo esquiant. I crec que és el moment d'anar per aquest somni. Higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher. Take it to the top even when the